El Centre d'Interpretació de l'Or del Segre de Balaguer organitza novament durant aquests dies de Setmana Santa l'activitat Iniciació a la Recerca d'Or. L'equipament reprèn així les activitats adreçades al públic en general després que hagi estat tancat des del passat mes de març a causa de les obres que realitzen a l'edifici de l'antic molí de l'Esquerra. Les darreres setmanes hi ha hagut visites de diferents centres escolars entre setmana i amb l'arribada de la Setmana Santa des de la Paeria s'ha decidit tornar a reactivar els tallers de recerca d'or. Des del centre, la seva responsable, Mireia Subirada, diu que després de 3 mesos és una gran notícia poder reobrir novament l'equipament al públic en general, tenint en compte la gran afluència de públic i visitants que hi ha aquests dies a la comarca. Subirada ha explicat en què consisteixen aquestes visites que es fan aquests dies de Setmana Santa i que des del centre estan contents per l'elevat nombre de reserves. Bé, després d'uns mesos tancats reprenem les visites aquí al Centre d'Interpretació de l'Or i el que farem és una de les activitats que té més èxit, que és la iniciació a la recerca d'or, no? Que consisteix una mica en el que és una visita per la part expositiva, on expliquem el que és la història de l'explotació de l'or aquí al riu Segre, i després ho acompanyem amb la part més experiencial, més manipulativa, que és un taller d'iniciació a la recerca d'or a l'espai que anomenem dels safarejos. Obrim del dimarts dia 12 fins al diumenge 17 i el que farem són diferents horaris de visita, a les 11, a 12:45 i a les 5 de la tarda, i de moment estem contents amb les reserves perquè tenim moltes hores ja complertes i de fet ja dies que ja ens queden poques places. L'activitat té una durada aproximada d'una hora i en acabar tothom es pot endur en petit vial de plàstic totes les palletes d'or que hagin trobat com un record de la visita. Per fer l'activitat cal reserva prèvia i el formulari per realitzar-la es pot trobar a la web del museu, que és museucn.com, on també hi ha informació i horaris sobre la iniciativa.